moltíssimes entitats I ONGs que coneixen directament el territori que han vist evolucionar a pitjor any rere any la situació que s'està produint. És per això que, com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, avui he signat I enviat una carta dirigida al primer ministre Netanyahu per decretar la suspensió temporal de les relacions de l'alcaldia de Barcelona amb l'estat d'Israel I amb totes les seves institucions, inclòs l'agermanament amb Tel Aviv.